Fira de l'Automòbil i trobada de vehicles clàssics Montcada i Reixac. Més de 350 vehicles exhibits, una quarantena de parades vinculades al món del motor i una dotzena d'establiments de restauració participen ahir diumenge a la 8a Fira de l'Automòbil i la trobada de vehicles clàssics al costat del pavelló Miquel Poblet de Montcada. En aquest reportatge d'en Ramon Tapioles podreu apreciar la gran quantitat, qualitat i varietat, tot un èxit dels amics de clàssics de la ciutat, que han comptat amb el suport de l'Ajuntament. La gran afluència de públic, uns 3.000, segons els organitzadors, s'ha vinculat en part a la coincidència de la jornada automobilística amb la gastronòmica, fet que ha estat considerat un encert per part dels promotors a la iniciativa. També en el marc de la Fira dels Clàssics s'ha homenatjat per la seva trajectòria en el món de la competició Edu Cruz, conegut com l'avi del desert, que hi ha participat en 19 ocasions al París-Dakar. Moltes felicitats, Edu! Des d'Autos Històrics només ens queda agrair a tots els assistents aquesta convocatòria i felicitar els organitzadors per aquesta excel·lent concentració, que en poc temps s'ha convertit en tot un referent pels aficionats als vehicles clàssics. Autos Històrics.